Aquest projecte forma part del gran projecte del genoma de la leucèmia limfàtica crònica i ens hem centrat en un grup de pacients que malauradament, tras una evolució llarga de la seva malaltia, la malaltia es transforma en un tumor extraordinàriament agressiu que creix molt ràpidament, no tenim un bon tractament i malauradament se'ns endú el pacient en poc temps. En aquest estudi el que hem fet ha sigut agafar mostres de 19 pacients que desenvolupaven la transformació de Richter durant l'evolució de la seva leucèmia i per poder seguir com aquests tumors evolucionaven hem agafat mostres des de l'inici de la malaltia, de la leucèmia indolent fins a la transformació del Richter. Això, en alguns pacients, representa 19 anys d'evolució del tumor que hem anat analitzant amb diferents mostres en diferents moments. Aquestes diferents mostres, com a novetat principal d'aquest estudi, el que hem fet ha sigut analitzar-les utilitzant unes tècniques que són molt sensibles i que són molt innovadores, que el que ens permeten és identificar mutacions concretes en els gens a nivell de cèl·lula única. El que abans fèiem a nivell de mostra, ara podem saber exactament quines cèl·lules del tumor té cada una d'aquestes mutacions o també com cada una d'aquestes cèl·lules expressa o els seus gens estan funcionant. Hi ha dues grans idees que són importants per al futur de la continuació dels projectes i que tenen impacte en la clínica. Número 1, hem descobert que la història de la malaltia pot estar ja escrita en el moment del diagnòstic i detectem cèl·lules en molt petita quantitat a l'inici que seran les responsables de les recaigudes i de la transformació anys darrere en aquesta transformació tan agressiva del tumor. I el segon punt és que hem identificat en aquestes cèl·lules tan agressives unes vulnerabilitats, unes fallos de les cèl·lules que podem atacar amb drogues específiques que demostrem en el laboratori que som capaços d'evitar la seva proliferació i destruir-les. Per tant, pensem que aquestes drogues poden ser el disseny de futures teràpies per a aquests pacients.